dia. Bon dia. Vinc a fer-li les preguntes sobre medicaments tal com vam quedar. D'acord, comenci. Quantes persones compren medicaments sense recepta? Aproximadament el 15% de gent. I les persones que venen sense recepta li demanen consells? Sí, algunes persones tenen confiança amb nosaltres, amb els farmacèutics, sí, però les que no venen amb recepta mèdica i nosaltres li donem sense opinar. I demanen molt els medicaments que s'anuncien a la televisió? Més o menys un 10% de la gent que ve a aquesta farmàcia. Creu que és bo que els medicaments s'anunciïn a la televisió? No, Per què? perquè alguns d'aquests medicaments poden tenir efectes secundaris o la gent pot ser al·lèrgica a alguns dels components que tenen. Per això és millor que el metge controli el que prenen. I es venen molt els medicaments genèrics? Sí, cada vegada més perquè la gent se n'adona que aquests medicaments tenen els mateixos components i surt més econòmic. Gràcies per la seva col·laboració. De res i fins un altre dia.